Bon dia de Sant Jordi. Us vull recomanar un llibre d'un escriptor finlandès que es diu Arto Pasilina. És aquest, va escriure El mejor amigo del oso i narra la vida un tros de vida d'un pastor protestant que té una crisi vocacional i de parella. I a part de les seves idees poc ortodoxes sobre la religió, el bisbe el despedeix. Aleshores, marxa a fer un viatge a través de tota Lapònia fins a arribar al Mediterrani amb el seu os. Li passen moltes aventures que són interessantíssimes perquè cada una l'has de reflexionar i meditar. Us divertireu i aprendreu. Aquest escriptor també en té dues més que són igual de divertides i profundes, com El delicioso suicidio en grupo i La dulce envenenadora. Totes acaben bé, però us donen a pensar molt. Espero que us agradin. Feliç Sant Jordi, repeteixo, compreu molts llibres i moltes flors per a totes les persones que estimeu. Que tingueu un dia ben feliç.